dies s'ha estrenat l'obra de teatre Fitzroy, una comèdia d'en Jordi Galceran dirigida pel Sergi Belbel. El tàndem, ells són el tàndem del mètode Gronholm i, per tant, això està cridat a ser un èxit. Però també per l'elenc d'actrius, entre les quals la Natàlia Sánchez, que avui ens acompanya. Bon dia i benvinguda. Bon dia. I felicitats, felicitats, Natàlia. Gràcies. Per aquesta excel·lentíssima interpretació que fas en aquesta obra, juntament, dèiem, amb aquest elenc d'actrius, la Míriam Iscla, la Sílvia Bel, la Sara Espígol. Però tenim moltes ganes de que la Natàlia ens expliqui la història d'aquesta obra i, sobretot, la seva història amb aquesta obra. El fet de que t'hagin fitxat per fer aquesta obra en català. La Natàlia és madrilenya, sí, però tu fas una obra en català amb un català perfecte. És que si algú no sabés, perquè ja ho sap tothom ja, però si algú no sabés que tu ets madrilenya, és que ningú diria. Gràcies. Com arribes fins aquí? A veure, Natàlia, explica'ns una mica com va anar tot plegat. A veure, arribo fins aquí perquè el Domènec, el productor de Vitó, li demana el telèfon a l'Aina, la meva cunyada, sí, i em proposa l'estiu passat, que estava a Cadaqués, sí, em proposa fer una obra, em diu, t'envio el text, ens agradaria veure't, el Sergi et vol fer una prova, espero que no et molesti, dic, no, no, a mi m'encanta, però bueno, volem estar segurs que això del català és veritat i que no... i el nivell interpretatiu i de més. I vaig fer la prova, em van agafar i ja està. Escolta, quan et llegeixes el text d'aquesta obra, perquè hem de situar-la, situem una mica l'obra, aquestes quatre alpinistes... És molt difícil situar-la. Sense fer cap spoiler. És de quatre alpinistes que es debaten entre pujar una canal o no pujar-la. Exacte. Estan a la Silla de los Franceses, que és un replà que hi ha abans de fer una de les parets més difícils que hi ha d'escalada al món. I és la primera vegada que una cordada de dones escaladores està a punt de fer-la. I estan esperant que els donin una finestra de bon temps per poder-la fer. Necessiten un mínim de 20 hores. Molt bé. I llavors estan en aquesta espera. Estan aquí, estan aquí. Estan aquí, mirem-les, veiem-les, escoltem-les. Vinga. Calla, tia, jo t'ho explico, que és molt fàcil. La seva millor amiga, la seva companya d'escalada de tota la vida, li va fer una promesa al seu pare. Una promesa al pare no és una minúcia, és una cosa sagrada de l'hòstia. Perquè si en aquesta vida no complim la nostra paraula, és que no som ningú. Aquí veiem el que us deia, a Natàlia Sánchez, amb aquest perfectíssim català. Com et veus? Ai, sempre fa cosa veure. Bueno, no m'havia vist en teatre en català, és la primera vegada. Fa coseta, però bueno... Però que bé. Estic molt contenta. El primer dia, abans que s'obrís el taló, em vaig dir a mi mateixa, estàs aquí... Bueno, m'ho vaig dir en castellà, òbviament, a mi mateixa em parlo en castellà, però vaig, no sé... Vaig tancar un cercle, no?, el poder fer teatre en català, que per mi són dues combinacions màgiques. Has tancat un cercle, però has obert una porta enorme, enorme, perquè aquesta no serà l'última, està claríssim. Això espero. Explica'ns, ens situes, deies, estava a Cadaqués, estava llegint el guió aquest estiu. Ja quan llegies el guió, perquè a més, quan aneu a veure aquesta obra us ho passareu molt bé, riureu molt, tu ja reies amb la lectura del guió? Vaig riure no tant com ric ara. Clar. Perquè una cosa és llegida i una altra és puesta en escenari. I canvia molt. I el públic és un cinquè element importantíssim, però importantíssim, perquè en funció de com respiri nosaltres fem o deixem de fer, i va ser clau el primer dia que vam tenir públic. Hi havia coses que no estàvem segures de fer-les, de fet, era com que ens costava dir-les, les dèiem així fluixetes, les intentàvem treure, vam tenir amb el Galceran un sisplau, treu això, que no funciona, que no funciona, i ell va dir, confieu. Confieu que funcionarà. Primer assaig en públic... Va funcionar. Bueno. No bogeria. Això va ser... Ens vam quedar les quatre mirant-nos a l'escenari així, dient... Sí que funciona, sí que funciona, seguiu, seguiu, que funciona. Ens ho passem molt, molt bé. El públic s'ho passa genial. Molt bé, sí. També els hi toquen el cor una mica, que està bé. És un viatge, on el Galceran ja sabem el que fa, no? Que juga amb tu com a espectadora. Et deies, vas llegir-te el guió, et van fer aquesta proposta, i com va ser la feina prèvia abans de sortir a l'escenari, les lectures de guió, tot el que tenen... A nivell de dicció, no sé quin tipus de treball has hagut de fer, o és que ja parlaves tan bé el català que ja no va caldre tota aquesta feina? No he fet una feina de dicció, sí que els hi vaig dir des del minut 1, sisplau, tot el que veieu que no... I no, ha anat molt bé. Si tinc algun dubte, li pregunto al Marc. Hi ha hagut alguna vegada que el Sergi, el director, m'ha dit aquesta, obre-la una mica més, perquè si no, no arriba bé, però res més. I amb les altres companyes, havies treballat amb alguna d'elles? No, només coneixia la Sara. La Sara, us coneixeu des de feia temps, sí. Però poquet, i estic
Estic encara que no m'ho crec, estic en un núvol. Que bé, escolta una cosa, del que es pot explicar de l'obra, i poc, es pot explicar poc, però potser sí que es pot explicar que en un moment donat es juga la paraula... Frase maleïda. A la frase maleïda. Frase maleïda. A la frase maleïda. Ho dic perquè, clar, aquest tema, a nivell de guió i a nivell d'interpretació, és bastant delicat. És molt difícil. Molt difícil. Perquè no ens podem equivocar. Ah, és que és això. És que no us podeu equivocar. No ens podem equivocar perquè... Perquè si us equivoqueu, canvia el guió. La frase maleïda, som quatre actrius, quatre personatges. Cada personatge diu una paraula per alguna cosa. Clar. Perquè està en funció del seu caràcter i del que passarà després. I es fa referència, o sigui, després en l'obra es fa referència a aquesta frase maleïda que passa durant tres vegades a l'obra. No ens podem equivocar. No, és que no ens podem equivocar. I és... Perquè a vegades ens juguem molt en aquesta frase maleïda, que no puc dir què juguem. No, no, no. Però si falla el personatge, que no ha de fallar, se'n va a prendre pel sac l'obra, no? Llavors hem d'estar molt concentrades. Per tant, és un exercici de concentració afegit a la concentració que requereix qualsevol posada en escena, qualsevol obra de teatre, tu que has fet teatre en altres ocasions, és a dir, en aquest moment, és a dir, després em puc relaxar més, però en aquest moment he d'estar... No et pots equivocar. I va passar l'altre dia que va haver-hi una coseta i ens vam quedar les quatre, ho vam salvar, però clar, jo vaig fer el càlcul matemàtic de si ella ha dit aquestes dues, què he de dir jo perquè quan a la següent ronda ella li toqui aquesta paraula. I vaig fer com un... I ho vaig dir i va sortir, però bueno... És a dir, pel que estàs explicant, sense explicar massa... Vam patir... Alguna de vosaltres quatre, potser en comptes de dir una paraula, en va dir dues. Sí. En va dir dues. Clar, aquest error no pensava que també pogués passar. És a dir, no només... fallar una paraula, sinó dir-ne dues. És que tu tens la frase memoritzada. Llavors, a vegades és difícil i t'ho passes bé, o et despistes, o estàs amb una altra cosa, o passa alguna cosa en el públic, i llavors... Pot passar. Pot passar, pot passar. Quina dificultat. I a més, el públic juga amb tu. Home. Perquè la tercera vegada que has dit la frase, el públic se la sap. Llavors no pots fallar. Per tant, la gesticulació, l'esforç que esteu demostrant vosaltres... És real. Quan actueu és real. És la vostra pròpia dificultat, el vostre pànic de dir... És real. No em puc equivocar. És real. I a més hi ha un afegit que en una de les frases maleïdes ens juguem molt. Comencem jugant amb la frase maleïda, però després té un altre... Bueno, no podem dir res. No. Escolta, i com es van repartir els papers? I una mica explica'ns el Sergi com a director. Ja estaven repartits. Ja estaven repartits. Quan et truquen, què et diuen? Tu volem que facis... Aquest paper, perquè és la més jove i t'encaixa. I a veure què et sembla. Molt bé. I llavors em van dir... Ja estaven adjudicats els papers. I la Sílvia Vel és escaladora de veritat. A més d'una actriu impressionant, és una boníssima escaladora, i ens va portar a Montserrat, de fet, a escalar, de veritat, perquè tinguéssim una mica les sensacions reals d'escaladores. I a més, és superexigent, i quan et veu que fas un nus que no està perfecte, et diu... Això és una merda, nena! S'ha de fer l'altra banda. I et diu, es fa així i així, i les escaladores mai fan això. I és un gust tenir-la allà. I la Míriam i la Sara i jo som molt bones alumnes i hem estat allà treballant perquè sembli, quan vinguin escaladores i escaladors, que ve gent que estàs fent una feina que cola, que és el més verídica que puguis. Escolta, ara estarà, entenc que estarà molt de temps al Borràs, aquesta obra. Estem fins al 23 d'abril, el problema... No em sembla molt de temps per lo bona que és aquesta obra. No, jo crec que ha de tornar perquè estan anant... Molt bé. La venda està anant molt bé. És que serà un èxit. Si voleu entrades... Espavileu. Espavileu, perquè jo ja tinc amigues que no... Que ja no estan trobant, mare meva. Sí. Per tant, 23 d'abril, al Borràs, però després això segur que... Tenim gira, segur, ja està, a la tardor. Sí, molt bé. Per Catalunya. I t'anava a preguntar, i fora de Catalunya? De moment no. Però és una opció, és una possibilitat que aquesta obra se'n vagi de gira per tot Espanya i que aleshores, per Espanya, en aquest cas es traduiria, es veiés a Natàlia Sánchez també... Crec que es traduiria, no sé... I la dificultat... Potser seria més per les altres actrius que s'hauran de posar... No, cap dificultat. Parlen un castellà perfecte i millor que jo. O sigui, són espectaculars. Però el tema és que la faran segur ja. O sigui, és que no sé si esperaran a que la fem nosaltres. És que l'obra funciona molt bé, ja s'està fent... Ah, ja estan traduint... A Alemanya, ja està... És que funciona molt bé. S'està fent a Alemanya, ja. Crec que es va fer a Alemanya, sí. S'ha fet a Alemanya i, per tant... O en un altre país, també. El que ens estàs dient és que aquesta obra...
Fitzroy ja salta a la resta d'Espanya i es farà amb altres actrius. No ho sé. Ah, no, vale. Dic que no sé si ens esperaran per fer-la. A nosaltres ens encantaria, però no ho sabem. Home, i a tu també, entre altres coses, no? Poder-la girar, també. M'encantaria. A més, no hi ha... O sigui, gaudeixo tant amb les gires de teatre, perquè he fet molt, i durant molt de temps, i és on gaudeixo... I com t'has imaginat també l'obra en la teva llengua, materna? Quan ho penses? Sí, a vegades ho faig en alguna frase perquè per trobar el sentit de les coses i el transfons i les capes d'interpretació, ho passo a la meva llengua perquè és la meva llengua materna. I sonaria molt bé. Sonaria molt bé. Sí. Que bé, doncs escolta una cosa, a veure si també la gireu. No només per Catalunya, també per Espanya. Fantàstic. En guaraní també ho faríem, o sigui, quedem encantades. I tant, i tant. Escolta, enhorabona. Un èxit, un èxit. Estàs fantàstica. Esteu en plural, les quatre. És que sou unes bèsties. Immenses, sou unes bèsties, efectivament. Ho són, de veritat. Dóna gust anar al teatre i veure obres tan ben fetes. Que bé. Gràcies, Natàlia Sánchez. Enhorabona a tot l'equip.